Aquest dijous, PortAventura Resort i Ferrari han celebrat la cerimònia de primera pedra de Ferrari Land, el projecte més important del parc temàtic en els seus 20 anys d'història. L'acte va marcar l'inici de la construcció de la nova secció del resort que es preveu que estigui finalitzada per a finals de 2017. A l'esdeveniment van assistir Artur Mas, president de la Generalitat de Catalunya, Arturo Mas Sardà, president de PortAventura Resort, Maurizio Arribavene, team principal de Ferrari Fórmula 1 Team i el pilot de Ferrari Fórmula 1, Sebastian Vettel, qui va realitzar una espectacular entrada al volant d'un Ferrari. L'acte coincideix amb l'inici del circuit GP de Montmeló aquest cap de setmana on participa Ferrari, que enguany ho fa amb una novetat a l'utilitzar l'únic lubricant del mercat fabricat a partir de gas natural per la petrolera Shell. A la cerimònia, que va estar conduïda per l'actor i presentador Santi Millán, Ferrari va portar un pistó simbòlic i la primera pedra de Ferrari Land, que prové de la casa d'Enzo Ferrari a Maranello. Així, els quatre representants van signar la pedra abans de fixar-la al suport disposat. Aquesta nova ampliació del resort suposarà la creació d'uns 150 llocs de treball i la col·laboració amb una cinquantena d'empreses, la majoria d'elles locals. I així es continua ampliant el resort. Ara ja tenim una doble oferta, el parc temàtic i el parc aquàtic, PortAventura Park i Costa Caribe Aquàtic Park, i això serà un tercer parc, Ferrari Land, que es podrà combinar amb l'existent o es podrà accedir d'una manera independent. També pensem, Ferrari Land pot convertir-se en un reclam que ens aporta el que hem sigut fins ara, no? Llavors el que ens agradaria és que molta gent que potser per el que fos no s'ho hagi plantejat, doncs en Ferrari Land vingui i després ja que està aquí, doncs que estiguem nosaltres amb tots els productes, no? Perquè és una experiència doncs, molt més completa quan toques tot el que tenim, no? Amb aquest projecte s'espera augmentar les visites al resort dels 4 milions actuals fins als 5 milions.